aquí, nen! Això és el fuc! Hòstia, tio! Hòstia, fuc! Què fas per aquí? A veure, una coseta. Quina puta merda és aquesta? No, la música no, la sempre. No, la música, a veure, tinc el Nacho a casa fet una puta merda. No estic aquí fent els gilipolles. Què estàveu tocant? Bueno... I tot el que vaig escriure? Hòstia, fuc. No, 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 o sigui, l'altre ha fet una merda a casa... I vosaltres fent merda, on estan les meves cançons? On esteu... A veure, és que el muntatge de vídeos... Mira, em teniu fins la polla. Teniu fins als collons. Vull dir, així no es pot treballar. Jo no puc venir a Viena a arreglar les coses, perquè això és un puto desastre, Pau. Està de bona merda. Esteu a prendre pel puto cul. Bueno, nois... Ho sento, igual m'he passat. És que... Perdoneu, però vinc de Viena, tinc moltes coses a fer, estic superestressat, perdoneu. Aquí m'hi mano. Ah, és un bon nano, és un bon nano. Sento. No passa res, no passa res. És que són moltes coses i... Però, bueno, igual... Tot bé. Tot bé, tot bueno, bé. Ho fem fatal, el de sempre. I sense baixista, sense baixista, tio. Bueno, això ho podem arreglar. Què dius? Jo sóc un monstre amb el baix. Bueno, un monstre... Va estar en la meva època. Com l'edició, no? Sí. Perdó? Com... No, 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 no. Per què no ens ho demostres, Fuc? Va, agafa el baix. Jo faig una nota aquí del que fas i ja et valorem. Estic acostumat a material més bo, però bueno... Jo és que m'apanyo, i amb el baix penjant pas, com Metallica. Bueno, improvisem algú? Vinga, vinga. Som el que escalfi. Toca, toca. A veure què sembla. Toca. Què us sembla? Home, el toca una mica més. A veure. Ah, que vulgui, jo improviso. Jo soc molt de jazz. No funciona aquest baix. No va bé. Toc, ara, ara! L'escala mixolídia fluixeta, eh? Bueno, però perquè jo no toco amb partitura, jo m'ho invento tot. Ja, soc un creador. Aquest tio no s'ha de tornar... No s'ha de tornar a l'arena, aquest home? Sí, vull dir... Fuc! Ens ha encantat la teva visita, tio, però jo crec que potser fes l'avió cap a Viena, no? No era avui? Vinga. Sí, però tio... No, tio, no. Ho puc retrasar? S'ha agradat molt. Va, deixa'm aquí. Sí, deixa'm aquí perquè hi donarà records al... Vaig a buscar molt ampli el cotxe. Sí, vinga, vinga, sí. Però no facis la bateria al Joan, eh? No, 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 està bé. Però Fuc, vinga, ara. No, després tens un parell de coses. S'ha agradat molt la visita. Ara vinc, eh? Adéu, adéu. Vinga, adéu, adéu. Adéu, adéu. Vale, quin desastre. Quin puto desastre, tio. ¡Es que ni el Fuc! Bueno, ya se ve al Anonymous, yo qué sé.